amb el grup que avui ens acompanya, la doctora Alicia Cintas i tots els seus companys i companyes que han fet aquesta, jo crec que magnífica intervenció a nivell internacional i que ens han posat de relleu a nivell internacional. Està molt bé ser coneguts per coses com aquestes des d'aquesta comunitat autònoma. Com a presidenta, gràcies, enhorabona i a seguir endavant i teniu tot el suport del govern. Moltes gràcies, molt content com a rector. En nom de la comunitat universitària, moltes gràcies al grup, bona feina i a viure una miqueta també aquest moment de glòria que viviu, perquè em sembla que ha estat una setmana de constants entrevistes, constants demandes d'un tall de veu, que és el que també això farà història. També per tot el recolzament rebut, tant en recursos humans com materials per part de la UIP. És a dir, encara que m'hagi queixat d'així, infraestructura, la UIP ens ha posat amb el grup. Com també pel finançament rebut per part dels ministeris de l'Estat espanyol, Govern Balear, Conselleries, Fons Social Europeu, Fons FEDER, etc., que ha fet possible el nostre treball, el nostre èxit i el reconeixement del grup en aquests dies.